també. Doncs sí, els bars i els restaurants de Tarragona han vist com fase a fase podien anar reobrint a poc tots els seus establiments. Van començar per les terrasses, amb la fase 1, amb la fase 2 van continuar amb les taules i les cadires que podien tenir dintre del restaurant, tot això amb restriccions, i avui és el torn de les barres dels bars. Són els últims elements dels bars que poden obrir un cop arribada a la fase 3. També s'ha ampliat terrasses, també s'ha ampliat l'interior, però sobretot avui són les protagonistes, aquestes barres del bar, que però sí que us podem dir que després de donar-nos un tomb per Tarragona, creiem que la gent encara no l'està tenint les ganes o està tenint el fet de poder entrar dintre de les barres. Les terrasses segurament criden molt en aquesta època de l'any. Lola, del bar Coïmbra, d'aquí de Tarragona, un bar mític de Tarragona, avui ja ho podeu tenir absolutament tot obert. Suposo que és un pas més cap a la normalitat. Sí, mica en mica anem despacet, tranquils, i avui la barra està oberta al 50%, per supuesto. Però estic molt contents, molt, perquè ha sigut una passada el que hem passat, i bueno, entre la barra, el petit menjador i la contrabarra, esperem que tot hi vagi bé. Esperem poder començar a fer alguna cosa. Deies, el 50% ha d'estar a la barra. També hem de respectar certes normes, com la distància, i em sembla que segur que passa una mica més la velleta i el desinfectat del que passava habitualment. Exacte. Cada 5 minuts, 6 minuts, una velleta, un desinfectant, els banyos, tot, les taules, tot. Els alcohols, a les barres, per rentar les mans i, bueno, intentar fer-ho. Ara, sobretot, que la gent perdi la por, que la gent pot entrar tranquil·lament als bars i als restaurants de Tarragona i de tot arreu, perquè és totalment segur i s'ha de perdre una mica la por, que potser aquests primers dies costarà una mica. Això. Sí, costa una mica. La gent va una mica amb por, amb respecte, amb no me toquis, no tal, però bueno, a poc anirem endavant i lo superarem tot. Doncs molt bé, Lola, moltíssimes gràcies. Doncs tot ho superarem, i això és el que volen els bars i els restaurants de Tarragona. Aquí a Tarragona, com us ho deia abans, les barres encara i els locals interiors no encara tenen l'afluència que haurien de tenir, però sí que ho tenen les terrasses. Des de l'Ajuntament de Tarragona s'està intentant treballar de la mà del sector perquè aquestes terrasses es puguin proliferar per la ciutat. Estem en aquest carrer, el carrer Governador González, on habitualment hi passaven cotxes i on a partir d'ara Xavi Miguel, propietari del peix que es mossega la cua, ja no passen cotxes, i això us ha obert a vosaltres una nova possibilitat de tenir terrassa que no teníeu. Pues sí, la veritat que ens ha donat ales per la situació que estem passant ara mateix. El no poder, la gent com si tingués por d'estar dintre les barres, això ens ha donat un servei increïble aquest cap de setmana. Expliquem, ho dèiem, un carrer per on passen els cotxes habitualment, de fet els matins continuaran passant els cotxes, però a les tardes es tanca perquè vosaltres pugueu tenir aquest servei que, tal com vista les circumstàncies, us donarà la vida a partir d'ara. Això mateix, creiem que és una gran oportunitat per Tarragona perquè la gent s'ha tirat damunt nostre per poder donar-li vida. A partir d'avui es poden obrir el 75% aquestes terrasses, però entenc que ja, a més amb les ampliacions que teniu, esteu gairebé 100% operatius. Sí. Ara donant el màxim, intentant donar la normalitat i tirar endavant. Doncs molt bé, Xavi Miguel, moltíssimes gràcies. Gràcies. Doncs el que us dèiem, a partir d'ara a Tarragona no teniu excusa per venir als bars i als restaurants de la ciutat. Cada dia estan més oberts, ja estem a la fase 3, d'aquí poc segurament nova normalitat, i cada cop hi ha més espais al mig del carrer, al centre de la ciutat de Tarragona, per poder gaudir de les terrasses i poder gaudir dels bars i dels restaurants de la ciutat. Ho ha resumit molt bé, Àlex, amb una frase que és que la gent ha de començar a perdre la por a tot plegat. Moltes gràcies per informar-nos d'aquests canvis a la fase 3, amb l'Àlex.